Ahir per la vesprada, TV1 van visitar els treballs de millora del camí de Sant Gregori a Benicarló, que inclouen la construcció d'una plataforma asfaltat de 6 metres d'amplada, que tot just a hores d'ara pràcticament està finalitzada passat el pas subterrani del davant de la casa quartel de la Guàrdia Civil fins a la mateixa ermita de Sant Gregori, que a més contempla el carril bici. El projecte d'esta actuació al camí de Sant Gregori de Benicarló té un pressupost de 197.700 euros i va inclòs i tot just es pensa finalitzar completament abans d'acabar aquest any. A pesar de les últimes condicions climatològiques de passats dies, les obres de millora i acondicionament del camí de Sant Gregori han avançat a molt bon ritme, per lo que l'asfaltat ja està completat. De moment, fins i tot, ja s'ha retirat l'arbrat que repoblava el camí, que la seva majoria són trasplantats, i s'ha preparat la calçada a hores d'ara. El projecte inclou l'adequació de 2 passadissos laterals d'asfalts per a vianants i bicicletes. Per tant, les obres del camí de Sant Gregori a Benicarló estan portant un molt bon ritme en la seva actuació que s'està portant a hores d'ara endavant.